Ah, el poema que hem triat es diu L'última rosa i és de Màrius Torres. L'última rosa. Obrint sota la pluja la seva carn morada, secreta en el jardí deshabitat i clos, tan nua en l'olorosa misèria del seu cos, desesperadament l'última rosa es vaga. Tot és, al seu entorn, corrupció i repòs. Qui feu créixer en la branca, ja quasi despullada, el botó destinat a obrir-se a l'arribada de l'orquestració que condemna les flors? Ningú no et sabrà mai, poncella de novembre. Per què la teva heroica voluntat de florir, si tot el món és fred i hostil com el jardí? L'atzar no sap on va, ni quines llavors sembra. El seu pas és feixut. Camina poc a poc, sobretot pels camins que no duen enlloc. Doncs nosaltres interpretem que aquest poema no és com explica la història d'aquesta rosa, que tot i les males condicions que l'envolten, ella vol florir. I l'última estrofa que diu l'atzar no sap on va ni quines llavors sembra, creiem que aquesta rosa floreix per l'atzar. I ho hem pensat que aquest poema és adequat per nens de cicle superior, sobretot, Perquè és una mica difícil, el vocabulari i això. i llavors, bueno, és una rosa, per tant, l'època ideal, o el dia ideal és el dia de Sant Jordi, i hem pensat, bueno, diverses coses. Per una banda, faríem el taller d'aquesta rosa, que és una rosa molt simple, també així farem manualitats. Després, d'altra banda, treballaríem bastant el poema i el vocabulari, i per últim treballar bastant la interpretació d'aquest poema amb el sentit, d'anar més enllà i doncs, de fer-los veure als nens aquesta actitud que té aquesta rosa, no? Que tot i com té al voltant, que ningú l'acompanya a sortir, a créixer i a florir, que ella lluita i realment ho aconsegueix, no? Que ensenya als nens que han de tenir l'actitud que té aquesta rosa i, bueno, i parlar de situacions quan ells han estat una rosa com aquesta i quan no s'han comportat com una rosa. Molt bé.